Passi al col·legi públic Pare Català. És que ha passat una cosa que no me'n recordo què era. Vosaltres sabeu què era? Mira, algunes classes que eren en valencià s'han passat al castellà i és un lío, jo no ho entenc, que anem a entrevistar una persona i ens ho expliqui. ¿Sabies lo que está pasando en primer d'infantil? Sí, sí que ho sé, sí. I què estàs passant? Que Conselleria ha suprimit una línia en valencià. Fins ara teníem 2 grups en castellà i un en valencià. I des de l'any passat es va decidir que hi hagueren 3 grups en valencià. Els pares que no volien aquesta opció doncs van buscar unes altres i ens van matricular ja sabent que els 3 grups anaven a ser en valencià. Ara, a aquestes altures de març, un dels grups se transforma en castellà. La opinión de 2 familias minoritarias quieren estar por encima de 71 familias. Què passa? Que ara, en el mes de març, se veuen obligats a canviar tal vegada la seva mestra, tal vegada els seus amiguets i tal vegada la seva classe. No tenen per què imposar una línia en castellà que els pares i mares no han decidit. No s'està respectant la llengua i la cultura. Els nostres fills i les nostres filles no tenen culpa de res, de tot aquest procés.